exactes 10 minuts i els cants de la Rambla anunciaren al pare sa arribada. Però què era aquella farometa, com de carronya consumida, que sobtava els seus narius? A mitja ensumada, un tou de mataguer s'agità i la fera boté al seu davant. L'esglai li fongué a flor de llavi el crit. És ell, no en té cap dubte. No el veu, però percep, molt més intensa que al matí, la bafarada agra de vi negre, de tabac recremat, d'immundícia, i li crema el cervell, com una espurna elèctrica, la recordança d'aquella pobra criadeta que jurava i rejurava que era innocenta, que no tenia festejador, que li havia eixit de trascantó un desconegut i una altra recordança, més dolorosa encara, la de la mort, tan jove, de la mare, colpida d'una malura misteriosa i inexplicable per a tothom del mas, però revelada secretament, abans de finar, a la tia de Soriola. Això li encomanà una energia terrible per a fugir del perill, però abans de que pogués intentar res, una massa de plom li cau al damunt, la tomba d'esquena i mal de ferotjament per subjectar-li els braços i tapar-li la boca. Ella es redreça com una serpent pessigada per la dalla, s'agarbona amb ell i abraçats, encolats l'un a l'altre, van a torbellons, tan aviat sobre, tan aviat sota ell com ella. La pubilla sent que aquell home no és fort i que un esforç suprem podria salvar-la. I mossega, esgarrapa, perneja follament. Quan menys ho espera, sent un aüc ofegat i l'argolla de ferro que li esclafa les costelles s'afluixa imperceptiblement. D'una reblinclada violenta aconsegueix donar un altre tronc i cavalcar damunt del monstre.